En aquests moments se celebra una reunió al Consell entre els responsables de personal i els representants dels 450 treballadors, una trobada del Comitè de Salut Laboral, en la qual els representants sindicals hi han dut una dotzena de propostes, començant per permisos de dret inexcusable perquè els treballadors amb malaltia crònica no hagin d'anar als seus llocs de feina. A totes aquelles companyes i companys que tenen família a càrrec i que ara mateix, en la situació de tancament de les escoles, pues, en aplicació de la norma podran o proposant que gaudesquin de forma escalonada o continuada d'aquest dret. Els torns de les plantilles, fer-los alternatius, a fi que el personal no coincideixi en el mateix servei. En el cas d'administracions més petites, també es fa feina per combinar la prevenció amb el manteniment de serveis, com ara l'atenció al ciutadà, i garantir-ne de bàsics com la policia i el servei de neteja. Me reuniré amb tots i cada un dels policies, vull que tothom tingui informació de primera mà, també amb la brigada, amb el servei de neteja. Hem intensificat el servei de neteja en els espais públics. Esmentar finalment que el Consell de Menorca acaba de posar en marxa un servei de WhatsApp i d'Instagram per informar sobre el coronavirus.